El que no ha ballat mai una sardana pensa que és un ball repetitiu i fàcil, i és cert, però el primer cop que entra amb una rotllana es troba amb una sorpresa, que és la molla. La molla és un rebot que es fa al puntejar. Pot ser petita si la música és tranquil·la o més marcada si la música és més alegre. A darrere, de vegades, el baix sona pum, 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 i la sensació és que tots els balladors fan la molla. La molla es balla en els puntejos i la fa el peu que no punteja. La molla és un punteig de tres temps, un, i. I en aquest i intercalat s'aprofita per fer una flexió i extensió de genoll, de turmell, una flexió i una extensió. És més complicat d'explicar que de veure. Ens posem sobre les puntes, amb els talons lliures. Un punteig sense molla és un, i, un, i. Aquest és el punteig simplificat que es va ensenyar en el primer vídeo, però en realitat es fa amb molla. Un punteig amb molla és de tres temps. Un, i, i, un, i, i. Un, i, i, un, i, i. Per començar a practicar, es pot fer a peu pla. La cama que aguanta fa dues flexions de genoll. La tercera flexió la fa l'altra cama quan se li transfereix el pes del cos. Aquesta és una bona manera de ballar quan ets molt vell. La molla es fa amb el peu que no punteja, amb aquest d'aquí. L'1 es punteja i s'aprofita per aixecar el taló del peu que no punteja. Un. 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 Després ve l'i. Seria i. Un, i. Un, i. Un, i. En l'i baixa el taló i puja. I en el segon i cau el pes en aquesta, en l'altre peu. Un, i, i. I aquest peu queda ben doblegat. Un, i, i. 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 Un, i, i.